Una part del Museu de l'Empordà està des de fa uns dies a un espai de l'exposició permanent del Museu de la Garrotxa. El Museu Figuerenc està en obres i ha decidit traslladar diverses peces a altres museus de la xarxa de museus d'art de Catalunya, com és el cas d'Olot, però també Girona, Lleida, Tarragona, Cerdanyola i Vilanova i la Geltrú. A la capital garrotxina hi ha 13 obres. L'objectiu era que hi hagués representat l'Empordà i també la ciutat de Figueres. I, per tant, totes les peces tenen una relació amb aquests aspectes. Així doncs, a la mostra s'hi pot veure llocs icònics de l'Empordà, com els quatre quadres de Marià Baig o dues fotografies de Joaquim Font de Ribot, on s'hi pot veure el jaciment arqueològic d'Empúries i el monestir de Sant Pere de Rodes. L'exposició, que porta per títol Exposat per Reforma, també inclou treballs de Jordi Mitjà, Carme Escandell, Josep Blanquet, Ramon Pujol Boira, Joan Massanet, Ramon Reig i una escultura d'Eudald de Juana. Aprofitant un moment aparentment de crisi per un museu, com pot ser haver de tancar per obres, el Museu de l'Empordà i el Museu de la Garrotxa li han donat la volta per convertir-ho en una oportunitat per engrescar el públic. El fet de que, com que nosaltres estem tancats i no tenim projecció, no tenim capacitat de projectar-nos, doncs és una estratègia per projectar-nos més enllà dels nostres murs. Cada vegada més els museus hem de fer esforços per sortir del museu, perquè si hem d'esperar que la gent vingui, doncs anem malament. Hem de fer nosaltres anar a buscar la gent, no? I hem pensat, doncs, que tenir aquestes petites píndoles del Museu de l'Empordà repartits per tot Catalunya, doncs podria ser una de les estratègies més de comunicació que tenim. És una cosa excepcional i temporal dintre el que és el museu, però que ens aporta una variació, diguéssim. Això ens interessa molt cada cop més, introduir petits canvis a la permanent, perquè el visitant no en faci prou vinguent una sola vegada, sinó que tingui al·licients afegits per poder anar visitant aquest fons tan important que tenim. L'exposició es pot veure al tercer pis de l'hospici fins al dia 9 de gener.